avall amb Habana Comèdia. I quan arriba aquesta sintonia és que torna a ser divendres i tenim els nostres dos xics de l'Havana Comèdia, Termi i Adrián, benvinguts, com estem? Bravo! Bon dia! Molt bé, home, fresquets. Aquí superbé. Aquí s'està bé, eh? Estic superbé. Adrián, una miqueta més fotut que ha arribat a la Renfe. Estic molt bé, ja m'he adaptat a l'estiu ja. Bueno, veig que les primeres setmanes bé, estàs per No la vull que segona acabi ja. onada de calor, està bé, està Ha canviat de bé. banda completament. Canvi climàtic, què és això, no? De res. No. A favor del canvi climàtic. Doncs molt bé, aquí estem. Volia dir que l'altre dia pensava, dic, no li canviarem el nom a la secció, perquè no li canviarem el nom a la secció, però seria xulo si fos dir-li riu d'estiu. Ai, sí que seria xula. Riu d'estiu. Jo pensava que ho dies perquè ja no anem riu amunt, riu avall. Ja Perquè no anem està riu bé. avall, no. Realment no. Ni som Habana Comèdia també, potser ho hauríem de canviar ja. No, Habana Comèdia sí. Continua, mantenim el nom, vale. Però sí, no, realment ja no anem riu amunt, riu avall, són coses que passen. Però bueno, això... Jo ara què vaig? El riu què? No, cap petroquímica riu, no? amunt. Petroquímica. Podríem Com dir robes així ara. l'aigua ja? Vale, doncs, escolta, comencem. Avui és 10 de juliol. Comencem dient que demà, 11 de juliol, la gent que vulgui vindre a l'Obora, a Sant Jaume, a sopar, després té monòleg de Termi. Vale? Superbé. Gratuït, o sigui que només han de reservar per a tauleta per a sopar. Que ets tu, un ratet abans. Termi. Exacte, sí. Exacte. Sí, ho he fet en tercera persona, que fa molta ràbia. Parlar Déu mateix. Sí, és veritat. Aneu, és un monòlegista molt bo. Aneu que va terminar. Però no Termi cooperava Termi amb sempre aquest diu, no? Aquella gent que parla nombrant-se, no? Termi sempre diu que... Ah, sí? Molta gent ho fa, això. Termi Parla no arriba en mai tercera tard a persona. cap puesto, no? I ho dius tu mateix, no? Bueno, en fi, pues això, no res, que sàpiguen que demà tenim monòleg de Vida i Miracles a l'Obora, a Sant Jaume, a partir de les 10:30 el monòleg, per tant que vagin a sopar una miqueta abans. I no res, començarem aquestes seccionetes d'estiu, han portat un tema temes picadets. O sigui, Bueno, sí. Cosetes de l'estiu. A veure, va. Han dit cosetes que mos agradaven dels estius i que ara potser no estan o que han canviat, total, una mica així. La calor. Pels que mos veuen en vídeo, porto un barret de bisbe. Sí. És veritat, Sí. vale? Pels que mos veuen en vídeo per YouTube. És perquè ara mateix, durant aquest estiu, s'està agafant potència una nova escissió de l'Església, Ui. el lefebrisme, els que se'n van separar de l'Església de Monsenyor Lefebvre fa anys, estan fent bisbes, Ah, sí? estan nomenant bisbes, i l'Església els ha dit, senyors, o pareu, o vos fotem fora del tot. Hi ha bif, s'estan barallant, s'està creant una nova Jo no- escissió de l'Església. No m'he enterat d'això. Sí, hi ha merda, per això m'he Ah. ficat el gorro de bisbe. Però avui vos porto jo cosetes dels meus estius, Ah, vale. vale? Cosetes que teníem abans i que ara pel que sigui doncs, no tenim o han quedat, o que ja no existeixen o han quedat substituïdes per altres coses. I voldria començar, per exemple, avui porto una miqueta coses de menjar i de beure. Vale. Vosaltres també podeu aportar les vostres i així fem la Sí. conversa una miqueta més Més orgànica. Sí. Però quan jo era menut teníem lo mini milk, un geladet que era com un cilindre de llet. I més Ai, barat, sí. m'agradava per això, perquè era més barat. Sí, crec que valia 60 pessetes o 30 35 pessetes. pessetes o algo així, Era el sí, barato, sí. era el Sí, barato. sí. Era el que ma mare me comprava a la platja Vaja. perquè era el barato. Ai, és veritat. El mini milk. Jo deia, vull un Magnum. No, que No. que no comeràs. Era molt car el Magnum, No, i no comeràs. Exacte. Llavors dic, no és veritat, perquè jo sóc com Hulk, però de la gana. O sigui, jo sempre tinc gana. Claro. Vale? Llavors, i una altra cosa que teníem, que va aparèixer un estiu, mos va alegrar la vida a tothom, i després va desaparèixer, va ser lo Winner Taco. No sé lo que és. No me'n recordo. Lo Winner Taco era un gelat que era com un taco mexicà. La galleta tenia la forma esta, era una rodona però doblegada Sí. per la meitat com un taco, s'agafava per baix com una empanadilla, Ah. i era relleno de nata en trossos de xocolata i anava cobert com en una crosta tipus la del corneto. Hola. Ah, sí. I anava així. Després van treure Sí. el de... Sí. Era com el Magnum, o sigui, estava el de nata en xocolata negre i estava el de vainilla en xocolata en llet. L'anunciava, o sigui, tenia una mascota que era un oso polar, que dius, Ah, això si van ser Winner Taco, que se'm pot posar un oso polar en sombrero mexicà, dic jo. era. Molt bé. Perquè ja que estàvem. Però hi ha molta gent que el seguís reivindicant, perquè va crear molta fama, o sigui, va guanyar una fama, la gent lo demanava molt, perquè era curiós, no era ni... Era la mateixa galleta del cucurutxo, però en forma de taco. I clar, allò mos va entrar pels ulls. Ja estava molt bo. No la merda està del Maxi Bon. Si te'l menges a Estats Units, potser ve un
membre de l'AISI, diu... De l'ice, A la cárcel. sent un ice cream, mai millor dit. Ojo, Fua, madre mía, lo que está saliendo aquí ahora. Una altra cosa que teníem era el tang. El tang. Vosaltres vos recordeu del tang? En sobrets, que venia que te feies tu la teva pròpia Sucs, beguda, no? sucs de fruita, però eren en pols, Era merda, però bueno. que era aigua de color. Sí, perquè bàsicament. sabor no en tenia cap. A casa meva eren superfans. Jo era menut i a casa meva els compraven tot. El compraven lo de taronja, el de llima i tal. Jo no recordo haver notat mai lo sabor. Mai. M'he apuntat a un gimnàs nou que té màquina d'aigua de sabors, m'han dit. Ah, Ah, No sé si serà de tang, ja ho comprovaré, però ojalà. bueno, aigua de Pregunta-ho. sabors ja en venen a molts llocs. O sigui, a Fontvella té tota Sí, una Sí, aigua de gamma sabor, i saben de veritat d'aigua. a sabors. Sí, però són com, No ho he sí, però provat. són com molt dolces. Jo com Sí, bec no? aigua no Sí. vull, vull sabors. No, clar, jo vull aigua, claro. Jo vull aigua. Però el tang, tu no el recordes, el tang, Núria? Tang. Jo el recordo, però no el recordo... Boníssim. O sigui, me ve com un record de sabor allò ataronjat, una cosa com a medicina. Era coldina. La coldina instant de Te quitava el dolor taronja, de cabeza. la coldina instant de taronja, que és la del sobret que... La coldina és una pastilla i és blanca i no té sabor Sí. a res. Però la instant que va en sobres i és de taronja, sabor taronja, és allò. És allò. Però és que a mi em recorden això, en aquell, saps? Aquella cosa... Era terrible, era terrible. Era terrible. I jo em queixava i no sabia res i em dient, què dius? Saps? Sí, és boníssim. És lo nostre. I jo, no sabia res. Una altra cosa, esta no li he sentit nombrar a ningú, però jo a casa meva, a casa de ma iaia, se bevia, que era la horchata concentrada. Horchata concentrada. Sí. O sigui, era una botella que en vez de tindre horchata líquida, tenia com una pasta, com una espècie de lava, o sigui, com una pasta de color marró, de color crema de cacauet, i tu en allò li posaves aigua, la remenaves, i era horchata. O sigui, era una pasta, suposo que de xufa, Sí. sucre i tal, i al I al barrejar-la en remenar. aigua... O sigui, però jo crec que devia ser ma iaia, que era molt rata, Sí. i posava molt poc de concentrat, perquè jo em bevia aigua bruta, sense sabor a res. Allò no sabia horchata. I segons ma iaia era boníssima. I que per què no m'agradava? Dic, perquè no sap a res. Perquè jo vaig a l'Ivença i me compro una horchata i que està sabor. molt bona i això no sap a res. Les iaies també pensen coses com que les dictadures són bones i tampoc s'ha de... Sí que és veritat. que Ojo amb és les veritat. iaies, una ojo miqueta amb d'aigua i l'opinió. remenes, la dictadura te la pots estar bona. Claro, és Però sí que socialdemocràcia. És veritat que Bueno, les iaies tenen com aquesta obsessió de que tot ho troben bo. Sí, Sí. crec que era, no sé si era Alacano o Menorquina la marca de això, però era una botella de vidre. I a casa ma iaia, quan anàvem per les tardes allí, ¿quieres un poquito de horchata? I pensava, si és d'aquella, no. I te la podies veure pensant en una altra cosa? O te l'havies de veure concentrada? Jo crec que no. Sí. Sí, sí, pues, volia fer de fa temps aquest xiste. Havies d'estar pensant molt fort, no? Sí, sí, sí. En allò. El tenia de fa anys i dic... ara. Sí. No, és que... ja et dic, és que era... Clar, la horchata és blanca, no és com la llet, té un color una miqueta més tirant a gris, una miqueta Sí. més, no és tan blanca com la llet, però és que allò tenia un... Era aigua bruta. Aigua bruta. Aigua de fregar plats, quasi, m'entens? O sigui, això. Després, també una cosa que això eren los gots interactius de Colacao. Ui, sí. Arribava l'estiu i compraves la caixa de 5 quilos, Sí, era? sí, O sí, de sí. 3 Dos, quilos. 3 o 5, sí. I per què? Perquè venia la Vaticao. Exacte. Que era aquella que Sí. fes així, que eren unes aspes que et giraven i fes rrrr, i remenaves. Això sí que me'n recordo. I remenaves. La Karaokao, que portava piles i un micròfono que funcionava. Veritat. Òbviament, el primer que es trencava era el micròfono i et quedava un got, que te quedava un got de color groc que no servia per a res. Jo recordo també la Combicao. La Combicao era simplement com una coctelera. Era un got molt alt, tapa rodona És veritat. i una tapeta. Llavors tu la saxaves com una coctelera, Sí. obries, ficaves la palleta i I tal. te ho bevies. Però a mi m'agradava aquella perquè el got era com de mig litro, llavors jo per esmorzar em fotia allò i ma mare, Sí. no te lo llenes hasta arriba, dic, si el got és així de gran, Que luego no és comes. perquè pot anar hasta... És perquè pot anar... Sí, no, ma mare pensava que si jo menjava a les 8 del matí ja no dinava. No, ja, Té una claro. obsessió en que jo no dinaria. És molt classe alta, no? Tindre el paquet de Colacao de 5 Sí. quilos. Sí. Avui en A dia casa trobo sempre que sí. compràvem el petitet, però és com Bueno, molt de... és que nosaltres a l'estiu érem 3 Éreu rics. adolescents i Claro, jo. això sí. O sigui, 6 adolescents, pràcticament. No, perquè jo era petit.
Perquè jo de petit, tres adolescents i jo, llavors, clar, se comprava el pot gran. Un xocolacau. I a casa vostra no eren fans dels gelats de gel, els que ara es diuen sigilitos, per exemple? Allò Però- que són de colors i els Però poses... aquells de plàstic, sí. sí, los Burmar Flash, Sí, aquells sí. llargs. Sí, jo no els recordo tant. Jo no els recordo tant a meva casa. Sí, tio. No recordo haver-ne... Potser sí, de més menut, però no els recordo tant de comprar-los a casa. Potser si anàvem a algun puesto i n'hi havia, no, això... A mi no m'agraden perquè te tallaves els llavis amb el plàstic. Això també. És que no te l'havies de menjar, el plàstic. Ja. L'havies de menjar només lo de dins. No sabia menjar-me'l, no sé. Potser era jo, Tu no sol, beus sé. cafè perquè et claves la cullereta a l'ull, no? No has pensat que pots treure la cullereta de la... Des de luego, és que... És Adrián. És Adrián. Té la dos flash, bueno. Mare meva. I després també, i en això acabo la meva aportació, dos begudes que van aparèixer a l'estiu i van desaparèixer i no han tornat. La Fanta de pinya i la Cherry Coke. És veritat. La Cherry Coke. I no parlo d'una Coca-Cola sabor cirera que hi ha ara, que a alguns puestos la pots trobar o comprant-la per internet o segons quins mercats existeix, que és una llauna com de color lila en una cirera i tal, Sí, sinó sí, marca sí. la Cherry Coke. La llauna era negra i roja, era agressiva, era adolescent. I tenia sabor de cirera, una Coca-Cola de sabor de cirera. I un dia la van treure, I mai i es més. va acabar l'estiu, i es va acabar. Es va acabar tot. No va tornar. Bueno, nosaltres a l'estiu ho deixem aquí, però Vale. l'estiu no s'acaba, ens trobem d'aquí 15 dies en més records d'estiu. Bendicions. Bon estiu.